Per si no ens coneixeu, som la Tere i en Jordi i en aquesta ocasió estem recorrent Gran Bretanya amb la nostra furgó. Si us agrada viatjar i descobrir llocs amb encant, seguiu-nos i veniu a fer el camí amb nosaltres. On som? Davant de l'Ennerdale Water. Nerdale, un altre llac, Seguim a la zona de Lake District. Exacte. Per què? Perquè hi ha molts llacs. Exacte. Mireu que xulo. Ole! És un llac glacial envoltat de muntanyes i un dels més tranquils de la regió. Té una llargada de 4 quilòmetres i una amplada de 1,3. És conegut per la seva bellesa salvatge i per ser un lloc ideal per caminar i observar la natura. No s'hi permet la navegació motoritzada, fet que contribueix a conservar-ne la calma i la biodiversitat. Gosford és un petit nucli prop de la frontera amb Escòcia de tan sols 900 habitants. És una església d'origen normand, segle XII, tot i que el lloc ja era sagrat en el segle VIII. Destaca per conservar una creu vikinga de pedra del segle X, amb escenes de mitologia nòrdica i cristiana. També tombes i altres elements únics. Combina patrimoni religiós amb llegat viking. Els jardins d'aquest castell són considerats un dels més bells i variats del nord-oest d'Anglaterra. Ocupen unes 77 hectàrees. Combinen disseny paisatgístic, col·leccions botàniques i natura salvatge, en un entorn espectacular amb vistes a les muntanyes de Lake District i al riu Esk. En arribar, ens vàrem trobar una fantàstica exhibició de falconeria.
És d'origen medieval, amb parts que daten del segle XIII. Ha estat ampliat i modificat al llarg dels segles, fet que li dona un caràcter únic. La construcció combina elements normands, gòtics i victorians, amb murs gruixuts de pedra rogenca, torres rectangulars i finestres estretes que evoquen el passat defensiu de l'edifici. L'entorn del castell és bonic. Hem arribat a Ravenglass i aquí tenim unes runes d'uns banys romans. Durant gairebé 300 anys es va mantenir un gran fort romà a Ravenglass, ocupat per una guarnició d'uns 500 soldats que custodiaven la desembocadura del riu Esk. Actualment, la impressionant casa de banys del fort és un dels edificis romans més ben conservats del nord d'Anglaterra, recordant la cultura que els romans van portar a la Gran Bretanya. Per la tarda sortim a passejar, a la vora del riu, i de seguida ens envaeix una sensació de calma. L'aire fresc ens acarona la pell i la llum del capvespre ho tenyeix tot d'un to daurat molt suau. El riu Esk desemboca al Mar del Nord, després de recórrer uns 45 quilòmetres a través de la seva vall d'Eskdale. El nom del riu deriva de la paraula britònica Eska, que significa aigua. Ravenglass és l'únic poble costaner de la regió de Lake District. Combina cases amb tocs d'estil victorià amb senzilles cases de pescadors. L'any 1978 va obrir portes al Museu del Ferrocarril per preservar elements antics ferroviaris.
Què, carinyo, on hem arribat? Sí, no ho sé. Com que no ho Estem saps? anant cap a Windermere. Però mira, t'has proveït, tu, Sí. Hem comprat pa i marranades. Hola. I unes magdalenes. Escolta, què, aquest senyor que ens hem trobat? Hòstia, sí. Que bo, Que bo. Però sempre hi ha algun anglès que ha estat a que quan Espanya. hem dit que érem espanyols, Ens hem preguntat d'on érem. d'on érem, de Barcelona, i s'ha enrotllat Ja, explicant ja. coses de Barcelona. Coneixia Lloret, Roses... Una passada. Sí, sí. Ara Molt diu que va estar un simpàtic. any aprenent a Sí, l'espanyol. espanyol. I mira, com parla, i tu i jo no hi ha manera. Amb un de Santiago de Chile, que li feia de professor. Exacte, amb un de Santiago de Chile. Bueno, continuem. Bueno, hem arribat... On som, Tere? On som? Ho llegeixo perquè si no, no ho sé dir. Brompton in Furnace. Bueno, això ho posarem a sota. Ho escriurem a sota. La història d'aquest poble es remunta al segle XI, amb l'edifici més antic que es creu que és l'església de Santa Maria, construïda per primer cop a l'època saxona. I tot passejant i mirant botigues... Blah. El parc de Lake District és Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO, amb paisatges naturals espectaculars i pobles pintorescs que han inspirat escriptors com la Beatrix Potter. És una església plena d'història, construïda al segle XV i restaurada al segle XIX. És d'estil gòtic tardà. Mireu quina bogeria. Ple de gent. Es troba davant del llac més gran d'Inglaterra, el Windermere. Aquí està el port. I aquí hi ha vaixells que et porten a donar la volta. Lo típic pel llac. Pots anar amb barca, pots anar amb barcos grans que fan la travessa. El lloc és maco, però ja es veu molt, molt turístic. En aquest capítol hem deixat ja Keswick, hem fet una petita ruta pel Nerdale Water, hem continuat cap a Gosford, Ravenglass, Brompton-in-Furness i hem acabat a Bowness-on-Windermere. Al proper capítol arribarem a Ambleside, on farem una ruta per visitar una cascada. Visitarem la seva església de Sant Mary's. Ens arribarem a Grasmere, on visitarem la casa de la Sarah Nelson. I tornarem novament a Keswick amb dia de mercat. Ens acompanyeu?